La ruta d'avui és una bona proposta d'en Totov per disfrutar de vistes impressionants sobre el Taga i la Serra Caballera. Nosaltres l'hem catalogat la ruta de difícil perquè el sender que ens porta al Collet del Vent, baixant algun cop de la bici i passant per algun punt realment exposat, afegim la gran quantitat d'arbres caiguts i que barren el pas. Un dia excel·lent per disfrutar de bons paisatges.